Benvinguts a Nina Russes TV. Badalona sempre ha tingut un vincle molt estret amb el mar. Potser és aquest vincle el que compartien també els germans Emili i Lluís Munger. Ells van ser els creadors del que avui dia coneixem com el patí de vela, una modalitat estesa arreu del món. Però nosaltres volem conèixer avui dia quina és la seva influència a la nostra ciutat. El patí de vela neix en primera instància a Barcelona, a partir de la Club Natació Barcelona, a partir de patí de pales, que es deia, que era un patí amb aquests rems que són per banda i banda, que el senyor Enric Lasaosa se li correix posar-li un pal i una vela, no? Però tal com el coneixem ara, es configura, es forma i neix del tot en el Club Natació Barcelona de la mà dels germans Emili i Lluís Munger. Per això diem que el patí té un pare i una mare. Un pare que seria el Club Natació Barcelona, que és el que el va engendrar, i una mare, que és el Club Natació Badalona, que és el que el va parir. O sigui, el meu pare ja navegava, i llavors per veure el meu pare navegar, doncs ja vaig començar amb el júnior, no sé, quan tenia 7 anys o 8 anys, llavors vaig començar a fer regates i fins ara. Hi ha gent que va al gimnàs cada dia i jo faig regates cada cap de setmana. La vinculació d'aquests triangulets blancs amb Badalona, no? Que veus un triangle d'aquests que són tan característics, no? Jo de seguida veig si és un patí a l'aire, no veu una vela, no, jo veig veles i veig el patí. Un compañero mío de trabajo que es de Badalona y que navega y es de la flota de aquí del club, me dijo que viniera a probarlo. Vine un día, lo probé y ya desde ese día ya fue paso tras paso hasta ahora. Des de ben petits, ja des del júnior, o sigui, homes, nois i noies competeixen junts, i això també passa en la categoria sènior. Les regates són igual, el mateix recorregut, exactament igual, l'únic que passa és que llavors quan es donen els trofeus, evidentment hi ha trofeus separats per nois i noies. I ja quan competia amb júnior hi havia noies que realment guanyaven i guanyaven bé, amb claredat. I el mateix passa amb sènior. Aviam, la gran avantatge del patí, i realment això és el que la gent no coneix, que surt de la platja. A part del patí i el windsurf, quin altre embarcació surt de la platja? O sigui, clar, no és el mateix, doncs aquí l'ambient que hi ha a la platja, hi ha gent que surti d'un port que no hi ha ambient. Nosaltres som el proletariat de la vela, no? És l'embarcació més senzilla, més genuïna, la més antiga que està en aquests moments en competició, i a més és molt nostra. És barat des d'un punt de vista de la inversió que cal fer, perquè pots començar comprant un patí de segona mà, que això costa poc. El mar és gratis. Es muy diferente de cualquier otro barco. O sea, tú sabes navegar y coges un láser, un 420, un 470, cualquier otro barco y lo haces navegar perfectamente en el minuto 1. El patín cuesta, y esa especie de resistencia del patín fue lo que me hizo perseverar en intentar conseguir navegar un barco que era tan diferente a los demás. El patí és un barco molt tècnic, llavors a mesura que vas guanyant tècnica també agafes més confiança per poder anar amb un patí gran. Jo me'n recordo al principi de tot que sortíem al patí gran i quan algun dia feia vent i volcava, la feina tenia per poder desbolcar el vaixell, no? Però una mica també és les ganes de navegar i també una mica el llançar-te i fer-ho. Aprendes a regatear a través de competir. Entonces en cada competición te encuentras con situaciones diferentes y de las cuales vas aprendiendo. Y al final la clave es las millas que estás navegando en competición. O
O sigui, quan fa molt temps que navegues, però bueno, sortir a passejar sí, està bé, però bueno, però arriba un moment que falta alguna cosa. En canvi, si fas la regateta del dissabte, del diumenge, doncs bueno, també navegues, competeixes y bueno, es muy más completo. Estás muy pendiente de la velocidad del barco, de lo que están haciendo los otros regatistas, de los vientos en otras partes del campo de regatas. Es muy diferente de pasear, ¿no? Si vas a pasear, que también me gusta salir a pasear en barco, en velero, tanto en patín como en otras clases, pues vas a pasear y disfrutas más de la vista, el sol, el agua que está fresca, lo que sea. Pero cuando estás compitiendo tienes la cabeza en la competición. Diuen els regatistes de vela lleugera que ells són com el genet dalt d'un cavall. La diferència dels patinets, nosaltres som un centaure, perquè nosaltres formem part de l'embarcació. O sigui, el patró i l'embarcació són una mateixa cosa. Aleshores, des de cap altra embarcació del món, es pot sentir l'essència del mar i del vent d'una forma tan a flor de pell. Des de petit que jo jugàvem per sobre els patins per baix, em havien portat d'acompanyant a navegar, sempre havia anat en patí, però no havia navegat jo com a patró de patí fins al voltant dels 40 anys. I em vaig convertir en un regatista obsessiu fins i tot, una cosa tremenda, no hi havia quin tres dalt del patí. Navegar es algo muy bonito y que nunca es tarde para empezar a navegar. Patín tiene mucha gente de muchas edades diferentes y mucha gente que ha empezado a navegar a los 40 años y que lo hace bien y que navega y que disfruta y que luego se queda navegando hasta los 60 o 70 anys. És que l'important no és ser un bon patinaire, l'important és ser un patinaire. O sigui, bon patinaire, doncs bueno, depèn. Hi ha anys que ho fas millor, anys que ho fas pitjor, anys que estàs més en forma, menys en forma, però l'important és ser un patinaire i poder gaudir del patí, del mar, de les regates, de tot una mica.